Hola. Bueno, va, comencem, perquè un cop i volta se'ns ha parat la música i ara, millor, sense música sembla que la cosa es fa més llarga, eh? No sé si em sentiu, encara no són les 20 hores, però bueno, ja podem començar perquè tenim molta tela. I Xevi, no sé si em sents, estàs aquí? Sí, sí, em sents bé a mi? Sí, sí, molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte. Tu em sents a mi també bé? No hi ha problema, en principi? Sí, sí, bé Perfecte, tot. perfecte. Molt bé, doncs res, això que us deia que en principi doncs, encara no són les 20 hores, però bueno, he preferit ja començar. Encara no tenim el convidat aquí, però bueno, res, en breu estarà aquí entre nosaltres. Aquest gran space especial tancar la temporada, que de fet ja feia molts dies que no en fèiem cap i ja en tenien ganes. I bueno, amb aquest final de temporada que hem tingut i tot plegat, doncs ens ha semblat de fer aquest final, aquest gran space final per desgranar una mica aquesta temporada 24-25 que ha estat una molt bona temporada. Bueno, de fet, ara d'aquí una mica el Xevi ens farà 4 números d'aquesta temporada bueno, doncs podem estar prou satisfets de com ha anat tot i la davallada final, que també ja en parlarem, però que en global, doncs, tenint en compte doncs, tots els condicionants i tots els paràmetres que ens mouen a Manresa, doncs, a nivell pressupostari i a nivell de tot plegat, doncs podríem dir que ha estat una grandíssima temporada. El Xevi Pujol ja el tinc per aquí, ja veig que s'ha connectat, ara ja l'he convidat a parlar bueno, doncs res, doncs ara hi ha les 20 hores justes clavades, ell ha entrat i ja podem començar. El saludem, el Xevi. Xevi, bones. Bona tarda. Bona tarda, benvingut. Gràcies. Ens fa molta il·lusió que estiguis aquí, feia molts dies que no podíem tenir un gra d'espace amb tu, i ara, doncs, amb aquest final de temporada, doncs, ens ha semblat doncs, fer una mica de xerradeta per tancar, doncs, per clausurar aquesta temporada 24-25. Ara el que deia és que ha estat una temporada que podem dir que ha estat una grandíssima temporada, doncs, deixant de banda aquesta davallada final, bueno, ja en parlarem, però que, bueno, que tenint en compte tots els condicionants que tenim, que són molts, doncs ha estat una molt bona temporada. Abans d'anar per feina, doncs presentarem els col·laboradors que avui tenim, que un és un habitual, que és el Xevi Prunés, que el tenim aquí. Hola, bona Xevi. tarda a tots. Bona tarda, Ernest. Bona tarda, Xevi, i a tota la colla. Bona tarda. El Pol Farell, que també ara l'he convidat a parlar, que ara en breu es connectarà, i també el Pol. Pol, què tal?
Hola, bones. Què tal? Com estàs, Pol? Tot bé? Sí, content. Perfecte. I també tenim el Ramon Martín, que també ens ajudarà aquí en aquest Grad Space perquè no sigui tan monòton i que tinguem diverses veus, perquè sigui més àgil i més agradable per tots. Ramon, què tal? Hola. Molt bé, Ramon. Nosaltres també tenir-te aquí, la teva veu sempre ens agrada i bueno, escolta, benvingut. I res, avui tenim una cosa afegida, doncs, que tenim una sèrie de patrocinadors petits, però bueno, que ens ajuden i els esmentarem. Doncs, per exemple, tenim Autoescola Gènesis, l'Escola d'Idiomes Friens, que ens ajuden sempre, Cal Xavi, a la Masia de Canet de Fals, la Fusteria Balmar, la Soca i el Ganxo amb el gran Carles Joder, que també ens ajudarà, ens ha ajudat, ens ajuda i ens col·labora i doncs els hem afegit també en aquest Grad Space. Pues res, ara sí, ara ja podem començar amb el Xevi. Res, Xevi, escolta, com estàs després d'aquesta flamant renovació i com entomes aquest estiu, que ara doncs, vols que tens ganes una miqueta també de descansar una mica, però no sé si et deixen descansar. Bueno, crec que és un estiu similar als últims que hem tingut, no? Que bueno, hem tingut la sort doncs, doncs, com l'últim, no? D'estar molt tranquils i de preparar-lo bé, en el sentit de que doncs, arribem a les 12 victòries al febrer i això et dona doncs, un marge gran per anar visualitzant o anticipar-te a possibles escenaris. I bueno, això és una tranquil·litat, no? Que jo agraeixo molt i que em facilita una mica la feina i a nivell personal, doncs, bueno, amb moltes ganes i amb molta motivació per tot el que ve. Molt bé. Doncs ara, Xevi, m'agradaria... El Xevi Prunés, que tinc dos Xevis. Xevi Prunés, aprofitem ara doncs, per fer una mica de pinzellada d'aquesta boníssima temporada que ha fet el Manresa. Sí, repassem la temporada, després ja renovarem i fitxarem i deixem l'equip mig fet, que sembla que ja està quasi empastat, però ja ho mirarem. Bé, la temporada és boníssima, les xifres ho diuen, en partits regulars s'han jugat 50 partits, que són molts, i s'acaba amb més victòries que derrotes, 26 i 24. Subcampió de la Lliga Catalana, només començar la temporada. A Europa s'ha arribat fins a la segona fase de la BCL i s'ha tornat a jugar una fase final de la Copa del Rei, la tercera en els últims 4 anys. I centrant-nos en la Lliga, amb aquest 17-17, potser no sé de massa importància, però és el tercer millor balanç dels últims 25 anys, perquè el millor va ser el de l'any del subcampionat de la BCL, que es van aconseguir 20 victòries. El segon millor va ser de l'any passat, amb 19, i aquest 17 està igualat amb l'any de Joan Penyarroia, que en aquella temporada sí que es va entrar amb 17 victòries als play-off. A casa, aquest balanç de 12-5, 12 victòries i 5 derrotes, és el segon millor de la història del Manresa, amb una lliga de 17. El millor és 13-4 i, per fer-vos una idea, aquest 12-5 és el mateix que es va firmar quan es va guanyar la Lliga ACB, la temporada 97-98. S'han vist grans partits, només cal recordar la victòria de 40 punts sobre l'Unicaja, s'han guanyat dels 9 equips que estan per sobre del Manresa, 7 s'han guanyat a casa i s'ha guanyat el Barça, el Joventut, tant a casa com a fora, i victòries importants que van portar fins a la Copa amb aquell 10-7 a la primera volta, com va ser la de Lugo, i sobretot la de Saragossa en l'autèntica final, que es va tirar endavant i es va aconseguir guanyar. S'han perdut tots els partits contra 4 rivals, contra el Madrid, contra el Baskonia i 2 doncs, que potser han fet més mal, l'Andorra i el Lleida, que també van sucar el Congost, no? En quant als rebots, doncs bé, és l'equip, el Manresa, quart en rebots, tercer en rebots ofensius, un equip que ha anat molt al rebot, primer en faltes rebudes, primer en faltes comeses, primer en forçar tirs lliures i doncs bé, aquest risc amb el que juga doncs, fa doncs, que sigui el primer en pèrdues, però també ha sigut el cinquè en recuperacions.
I parlant ja de coses més individuals, de jugadors, doncs Derrick Alston ha sigut el segon en anotació, 16,9 punts, en Cameron Hunt el 14è amb 13,7, en valoració 12è Alston, en assistències 9è el Dani Pérez amb 4,6, amb rebots el Bodian Massa ha sigut l'11è amb 5,5 de la Lliga i premis extraordinaris, Alston en el 5 ideal de la CB, Mario Sansuperi en el 5 dels joves. En quant a minuts jugats, qui més ha jugat de mitjana ha sigut Alston, amb 25, seguit molt de prop per Hunt, i hi ha una franja entre els 20 i els 17 minuts que hi ha hagut 6 jugadors, que són Dani Pérez, Obashoan, Àlex Reyes, Steinbergs, Bodian Massa i Kate. Podríem seguir, però per fer una mica de pinzellada ho deixem aquí. Molt bé, Xavi, doncs ens has fet un repàs del teu nivell, vull dir, en plan mestre. També destacar, doncs, Xavi, que fa 4 dies vau entregar juntament amb el Gerard Castanyer la història, totes les dades de tota la història del Manresa allà a oficines. Sí. També és una gran feina que heu fet i que, bueno, des d'aquí també agraïu-vos a tota aquesta feinada i Sí, hem considerat que el club era el que ho havia de tenir, que ho vagi treballant, perquè hi ha una part de les dades a la web, suposo que de mica en mica doncs, es podran afegir coses, i amb el Gerard, que ha sigut un company extraordinari, que és l'autèntic gurú actualment de l'ACB, perquè és el màxim responsable d'estadístiques, doncs hem pogut completar aquesta feina i bé, i allà queda, no? Molt bé. Molt bé. Xavi Pujol, què en penses de tots aquests números que ha anat dient el Xavi? Bueno, primer dir que el resum és tremendo del Xavi Prunés. Crec que marca una mica o defineix una mica la filosofia de joc que hi ha, no? Hi ha certes dades col·lectives que et diuen amb l'agressivitat que volem jugar, que volem imposar a nivell de ritme, no? Les faltes comeses, les faltes rebudes, som un equip vertical, com intentem doncs, ser competitius amb el rebot, no? I jo crec que això doncs, va una mica més enllà de la qualitat, no? Del jugador, i crec que és un segell, no? que estem intentant marcar i que per nosaltres és important a l'hora de ser competitius. I per altra banda, amb les primeres que ha donat, no? Que jo desconeixia una mica, doncs, bueno, et fa pensar que ha sigut una temporada doncs, especial en quant a èxit, no? Èxit en el sentit doncs, això, no? De ser molt competitius des de l'inici, de guanyar molts partits, de compaginar-ho amb una competició europea, i de que l'equip ha sigut, doncs, des del primer dia, crec que ha aconseguit doncs, anar trobant el seu sostre i anar-lo superant a poc, no? I crec que això doncs, va parlant molt bé de l'equip tècnic que tenim i evidentment, doncs, també dels jugadors. Molt bé. Jo el que m'he quedat és que l'any del Penyarroia es va entrar amb 17 victòries i aquest any el playoff anava més car. Que cada cop és més car arribar a dalt i en fi, que cada cop costa més tot. La idea que després era una mica desgranar una miqueta tota la temporada i el que el Pau Ferrer ens ajudarà una miqueta és amb el que és els jugadors que vam començar la temporada, no? Pol, estàs per aquí? Sí, estic per aquí. Sí. Llavors, es va començar, doncs teníem una plantilla que més endavant es va anar canviant una miqueta. Si tu, Pol, vols comentar una miqueta el roster que teníem al començament i veure per anar comentant una miqueta aquests jugadors com han anat evolucionant o... Bueno, sí, el cas de Chuba Hunt, que no va acabar de rotllar, com llavors vam veure, va arribar a Vina Brima, que realment sí que era un jugador que funcionava molt bé amb l'estil del Baxi Manresa, que tot i que és un jugador limitat, doncs aquests 5 funcionen molt bé aquí, i llavors, evidentment, el cap de bastant va arribar a Armel Traoré, que tots sabem del seu nivell, llàstima les lesions que l'han apartat del que és potser una temporada molt bona
seva aquí a Manresa i, bueno, ja, si vols, Sí. Ernest, anem avançant ja la temporada perquè Sí. ja ho anirem explicant. Està clar. Jo, si de cas, primer podíem parlar una miqueta del canvi, no? Sí que es va fer el canvi aquest del Xuba, no? Del Xuba pel... Bueno, es va buscar el Brima. En principi, aquí Xavi, què es va buscar aquí amb aquest canvi? Si amb el Xuba, treure el Xuba i no va acabar d'encaixar, no? El Xuba en aquest sentit, en l'estil, o com... Bueno, nosaltres... Com ho veus? Nosaltres vam fitxar... Nosaltres teníem un joc interior de 5 jugadors, el cinquè era el Xuba, i llavors a l'inici de temporada se'ns lesiona el Bodian, i és quan portem el Brima. O sigui, el Brima ve perquè tenim una lesió de 2 mesos del Bodian i de fet comencem la temporada amb la mida Brima i sense el Bodian. I en aquell moment també hi ha el Xuba. Llavors, jo no diria que veuen un per l'altre, perquè no és així. Llavors, nosaltres trobem aquest el primer, no? Parlo del Xuba. El Xuba és un jugador, és un 5 baix que havia tingut molta repercussió tant a la segona francesa com l'any passat a la Lliga finlandesa, fent un joc molt dinàmic, jugant per sobre la cistella, traient faltes, anant molt bé el rebot ofensiu. Llavors nosaltres parlant amb ell el visualitzem una mica més que a part de que ens encaixava econòmicament amb el que teníem, per fer aquesta cinquena figura interior, doncs el veiem més al 4, no? I evidentment jo, que sóc el principal valedor d'aquesta aposta, doncs sé que és un canvi que té molt risc, perquè estem parlant de l'ACB, però veiem que pel seu dinamisme doncs, podia encaixar a nivell tàctic de la manera que nosaltres juguem i que havíem d'intentar compensar una mica la seva deficiència amb el tir exterior. I llavors una mica el que ens va passar és que a nivell defensiu tampoc va tenir la capacitat d'entendre amb la rapidesa que nosaltres volíem els conceptes, no? I li anava tot una mica massa ràpid. Llavors, en l'altre cas, no, amb la mida, doncs trobem un jugador que és un complement, que és un complement claríssimament, que té unes virtuts molt clares, que són la intimidació, el tamany, el rebot ofensiu i que és un rematador. Llavors, encaixa molt ràpid i té un impacte dins del joc amb l'Emi, amb el Marcis i el Derrick, doncs que ens quadra, no? I nosaltres el fitxem per 2 mesos i quan acaben aquests 2 mesos i ha tornat el Bodian, doncs el tenim emparaulat i per seguir aquí fins a final de temporada i apareix un altre club i li paguen més diners i decideixen anar cap allà, no? Referent a això, Xavi, sí, es va comentar també que el València, el Pedro, també s'havia interessat per Bodian massa. Això és veritat o no? Que ells es havien interessat pel Bodian, sí, és veritat. Sí. A principi de temporada, també. Ja amb la temporada començada, Sí, principi de temporada. Sí. I llavors, quan ja passen uns quants mesos o unes quantes setmanes on el Xuba veu que no té la capacitat per entrar a pista i que li està costant, no? I que a més és un jugador que ve de jugar molts minuts aquestes últimes temporades, doncs ens demana de sortir. I és una sortida molt amistosa. El Xuba és un excel·lent noi que ha sigut superprofessional i nosaltres, doncs, en el moment que ell troba una situació que li agrada, doncs se'n va i nosaltres intentem seguir, no? Intentant quedar-nos la mida, doncs, com us he explicat, no va poder ser a última hora i bé, doncs no ens marquem cap tipus de pressa fins a trobar una figura que creiem doncs, que no necessitarà adaptació i de que no serà una altra aposta com la que en el seu dia era el Xuba, no? A l'estiu. Per què? Doncs perquè tenim un equip que funciona i perquè, a més, doncs, el temps va passant, no? La temporada va avançant i tu comences la pretemporada amb la A, la B i la C
i al desembre-gener doncs ja has avançat, no? I potser ja estàs al mig abecedari i s'ha d'aprendre tot de cop i volta, no? Llavors, bueno, hi ha certs perfils que potser no t'encaixen tant i vas a buscar-ne uns altres, no? I és quan trobem la situació del Jaume i el Jaume, doncs, ell es desvincula del Girona i arriba a un acord amb nosaltres i bueno, sincerament, és un noi excel·lent que ha tingut, igual que el que ve al cap d'unes setmanes més tard, l'Armel, que són els dos, una mica els dos estímuls que el club està disposat a fer un esforç per intentar mantenir un nivell sobretot esportiu i de dia a dia alt, i per trobar un estímul nou amb l'Armel, que és una oportunitat de mercat que ens apareix, doncs els dos tenen molt mala sort amb les lesions, no? I el Jaume doncs, ha estat molt temps parat per un tema de salut i l'Armel ha tingut 2 lesions, no? Una al segon partit allà a Itàlia al genoll i que ha seguit jugant doncs, amb un genoll molt tocat i que això l'ha condicionat. Havem fet un tractament conservador d'un meset i llavors doncs, a Múrcia doncs, que es torna a fer mal, no? I que es fa mal al turmell i bueno, de fet doncs, ja se l'ha operat. L'Armel continuarà o ho heu de decidir, n'heu de parlar? No ho sé perquè com molts d'altres, no? Nosaltres amb l'Armel en aquest cas tenim un +1, una opció que nosaltres podem executar o no, però aquí hi ha moltes coses a tenir en compte. Primer, la fiscalitat, doncs, que ja passa a ser resident fiscal i això és un condicionant. Les seves pretensions salarials, siguin més altes o més baixes, també ens donaran més oportunitats o menys. I després que ara aquest noi l'acaben d'operar del genoll, li han fet una artroscòpia i hem de veure com evoluciona, no? És una recuperació que pot anar entre els 3 i 4 mesos, això ja et condiciona la pretemporada, i hem de veure si nosaltres i ell estem en la mateixa pàgina amb tots aquests aspectes. Llavors, bueno, jo crec que és d'hora per prendre una decisió amb tots aquests condicionants. Molt bé. Voleu afegir una cosa, Ramon o Pol, el que estava dient el Xevi? No. Vale. Doncs res, jo el que ara ja aniria de cara doncs, una miqueta a repassar una miqueta el que va ser la temporada. Hem fet 4 punts de com ha anat tot. Vam començar amb un inici molt bo a casa, amb una victòria espaterrant, diria, amb el València del Pedro Martínez, no? Poder el vam enganxar a principis de temporada i el vam poder guanyar a casa, no? Això ens va donar, evidentment, molta confiança en aquell començament. Llavors vam perdre Girona, va ser una mica patacadeta, perquè la Girona em sembla que després de nosaltres em sembla que no en va guanyar cap més fins al cap de no sé quants dies. Vull dir que va ser més endavant, aquella derrota, allò que la anàvem tenint al cap, dèiem, hosti, llàstima, aquella Girona vam perdre. Però, Girona-Lleida eren 2 derrotes que molta gent anava repetint. L'equip estava classificat quasi per la Copa i encara recordava les 2 derrotes de Girona i de Lleida. També cal dir-ho, Sí, bueno, però clar, tampoc se'n recordaven del que vam guanyar de 40 amb l'Unicaja a casa, no? Que també no hi comptava ningú. Després vam guanyar el Gran Canària, també s'ha de dir, a casa, que també va ser una victòria bastant avoltada d'uns 79-58. I l'inici va ser molt bo, i victòries a casa amb Granada. Després també vam guanyar el Barça. Però després també arriben 3 derrotes seguides, Sí. Jo recordo que l'equip va jugar a Lugo en un moment bastant complicat i no sé, Xevi, si estàs d'acord, però aquella victòria a Lugo va ser molt important. Sí. Jo ja sabeu que sóc bastant honest amb tot el que dic. Jo estic molt en contra d'anar... O sigui, el comentari aquest, no? De que la Copa es parlava de Lleida i Girona. Jo m'oposo 100% a aquest tipus de pensament, perquè és que quan la gent m'ho deia a mi, que algú m'ho deia, és que la meva resposta és que si els arribem a guanyar també som caps de sèrie.
no? I és que és una... per mi és absurd, no? Retreure quan l'equip no guanya a un equip que té un pressupost similar al seu, ja no dic inferior. Però de Manresa hi portes molts anys, ja saps una mica el percal, sí, no? bueno, Ja ho però, saps. sí, bueno, però vull dir que si a mi em dius alguna cosa, jo puc respondre't, no? Llavors, que a mi el que vull intentar fer entendre és que a vegades doncs, els passos previs et condicionen els següents, no? Tant per bé com per mal. Llavors, si tu vens a guanyar un equip que no esperes guanyar o que ningú s'espera guanyar perquè has jugat molt bé, perquè els altres no t'han respectat o perquè els has sorprès o perquè pel que sigui, i guanyes a un equip Eurolliga o Eurocup o Champions que estan muntats amb uns recursos pensats en guanyar títols i arribes tu amb el teu equip i els guanyes a casa seva o els guanyes al Congost, això té unes reaccions que a nivell intern, no? Amb els nostres jugadors, amb els que nosaltres formem part del club, que també doncs, ens estem educant constantment en el dia a dia doncs, perquè vivim situacions noves que potser abans no han arribat i que la Lliga CB té una repercussió i un soroll que potser a les lligues anteriors on hem estat doncs, no té, això és un aprenentatge. Llavors, que nosaltres perdem partits contra rivals que la nostra afició, pel fet de que potser els últims anys els hem guanyat, s'espera o creu que els hem de guanyar, no significa que els jugadors, que a més la majoria són nous, en siguin conscients d'això o que de l'altra manera, pel fet d'anar a jugar al camp del Barça o pel fet de jugar contra l'Unicaja, que era l'equip de moda, o a la jornada 1 contra el València i tenir una por escènica per aviam com em rebran, la meva nova gent, doncs també tenen una inconsciència, en aquest cas positiva. Llavors, tot suma i tot resta. I que tu guanyis un partit molt important no vol dir que el següent, que és un rival a priori més assequible, l'haguis de treure. Llavors, nosaltres intentem preparar-nos sempre de la mateixa manera. I hi ha setmanes doncs, que tenim setmana llarga, setmana curta, depenent de si hi ha partit de Champions o no. Hi ha jornades doncs, que arribem amb tothom totalment fresc i podem escollir el descartat i és una decisió tècnica perquè tothom està disponible. N'hi ha d'altres setmanes doncs, que la gent ens arriba molt tocada i llavors hi ha inputs externs que nosaltres no controlem, que és el soroll que té el jugador al voltant del seu entorn proper o de gent que li intenta ficar al cap certes coses, no? Que van una mica en contra del missatge que volem donar internament aquí dins el club o a l'equip. Llavors, per mi és molt absurd al final fer una reflexió freda perquè hem guanyat o hem perdut contra uns o contra altres. I nosaltres hem de procurar que tot això vagi molt més enllà, de manera interna. De manera externa no ho estic explicant ara, sí. Però no hi dediquem temps perquè sabem que no podem tenir primer a tothom content i que després doncs, jo també entenc que el bàsquet, en aquest cas el bàsquet Manresa, doncs per molta gent és una via I això, Xavi, suposo també ha passat amb jugadors en particular. Jo crec que un cas molt clar és el de Bodian Massa, no? que ha estat molt criticat, no? A nivell extern i que vosaltres sempre l'heu defensat, la feina que estava fent. Bueno, perquè és que nosaltres som conscients de que si fitxem 12 tios o 13 que tots puguin anotar 20 punts o que tots hagin d'anotar 20 punts, ens anirem a l'Alep. I el que busquem és jugadors amb perfils potser menys vistosos, que ens facin una feina concreta que per nosaltres és molt valuosa. Que el Bodian rebia pintura d'esquena i la seva primera prioritat o la seva primera intenció és passar-la. Sí. Xavi, es talla una mica, no sé. Intentar-la enfonsar. Sí. Estem perdent una miqueta la veu, Xavi, estem perdent una mica la teva veu. Aviam, parla una mica, torna a parlar, a veure si se sent ara. Xavi Prunés, em sents tu? Xavi?
Prunés. Vale, Jo sí el sento, sí. El Xavi Sí, sí. Pujol l'hem perdut una mica ara. S'apagava la veu i al final quasi no la sentim. Xavi Pujol, em sents ara? Espera, que torno a convidar-lo, que es deu haver... Està connectant. Sí. En tot cas, interessant el que estava explicant, sí. Ens estava explicant tant a nivell d'equip com a nivell de jugadors, i jo penso que el Bodian ha sigut un cas molt clar, no? Perquè sí que la gent es desesperava una mica, però esclar, tothom voldria que fos un pivot el que deia, no? Que fes 20 punts i que a 4 o 5 metres les fotés dintre i no les fotia, no? Però feia altres coses, no? Sí, el torna Xavi Pujol. Sí, ara sí. Sí, que s'estallava una mica. No, bueno, estava fent aquesta reflexió, no?, de que nosaltres hem de trobar perfils que s'equilibrin amb d'altres. Llavors, si nosaltres hem tingut aquests últims anys doncs anotadors tipus doncs, el Jarrett Harding, el Derrick Alston, que són jugadors que ofensivament són molt bons, els hem de compensar amb jugadors que defensivament siguin molt bons i que a nivell de mentalitat siguin boníssims. I això és el que et dona doncs, tenir un grup de treball que el dia a dia no es pregunta per què hem d'entrenar sempre al màxim i que el dia que les coses no surten bé, doncs segueix entrenant bé, no? I que mira més el grup que el seu propi Malik, o almenys ho intenta. I que tenim una manera de jugar que és que els 5 cada vegada han de córrer, han d'esprintar. Doncs explica-li a un 5 que ja hagi guanyat certes coses que ho ha de fer, perquè no t'ho farà. Llavors, hem de tenir moltes coses en compte i nosaltres les tenim. Que hi hagin perfils de jugador, per exemple, aquí a Manresa, jo considero que es valora molt positivament una mica el jugador que és lluitador, no? Com el seu cas, jo què sé, el Paulet, no? I és un jugador que té una capacitat d'esforç brutal i el Congost la valora moltíssim. I un altre exemple seria el Retin, potser aquest any, no? El Retin, inclús amb una escala menor, doncs el Santi Vescovi, no? Que són jugadors, doncs nosaltres aquests jugadors ens agraden molt i és un tipus de jugador que busquem. Si aquest jugador el fiques a un altre pavelló a jugar cada 15 dies, no els agradarà, potser. Llavors, nosaltres hem d'entendre doncs, que aquí agraden unes coses i unes altres no tant, i que com a professionals que estem aquí dins, doncs, el que hem de fer és intentar trobar equilibri amb tot. I que hem de tenir 2 o 3 jugadors màxim o un o dos, més ben dit, que ofensivament puguin sortir-se de guió. Perquè llavors hem de donar prioritat a unes coses que per nosaltres són molt importants, que són les bàsiques. I en aquest cas el Bodian era top. I jo entenc que la gent no ho sàpiga o no m'entengui perquè llavors sota l'aro te'n falla una i ja escoltes uns murmuros i llavors li afecta mal el nano i és un peix que es comença a mossegar la cua i que passa sempre, però passa aquí a tot arreu. Llavors nosaltres intentem normalitzar-ho, intentem estar molt a prop del jugador perquè és que estem molt contents amb l'esforç del jugador. I per nosaltres és més important que faci bé la defensa a tota pista, triangulant entre el seu i la pilota, que llavors ens salti el 2 contra 1 quan el botador, el que puja la pilota, se'n va cap a la cantonada de mig camp, que tingui la capacitat per recuperar, que tingui la capacitat per defensar 2 o 3 situacions de bloqueig directe seguides, com fan molts equips últimament a l'ACB. Llavors, que ens bloquegi el rebot, que posi bons bloquejos, que faci bé els timings a nivell tàctic. Llavors, tot això nosaltres ho valorem moltíssim. I ho prioritzem molt per sobre de que llavors faci 12, 16 o 20 o 30.000 punts. O sigui, per nosaltres és molt important. Doncs... Digues, Ramon, digues. No, a mi em toca traslladar-te una mica les preguntes que ens han arribat de la gent i hi ha una que crec que encaixa aquí. Aquesta capacitat d'esforç seria la característica indispensable, la sine qua non per fitxar un jugador pel Manresa o hi ha alguna característica que considereu encara més important que aquesta? Bueno, jo te la relaciono amb la mentalitat. Per nosaltres la mentalitat és innegociable. I
i crec que és un dels motius pels quals quan portem tants jugadors nous, doncs de seguida els nostres aficionats s'hi senten identificats, perquè encara que no veguin el dia a dia, doncs intueixen que ho estan donant tot. I per donar-ho tot, doncs ho has de donar tot cada dia. I vosaltres veieu una petita part, no?, que és com si haguéssim l'examen, però la preparació a l'examen és igual, o més. Llavors, per mi, crec que la mentalitat és innegociable. I intentem portar bona gent que vulguin sentir o que prioritzin una mica Manresa com un pas per ells important, estiguin en el moment de la carrera que estiguin, ja sigui doncs, un jugador més jove o un jugador doncs, que ja té una experiència. Jo diria que és aquest. En aquest sentit de portar jugadors, o que sortin Rodó ha sigut Alston, no? Ha arribat, doncs, ha caigut de peu, ha fet una temporada extraordinària, però ha sigut difícil des de dintre portar-lo a nivell d'impacte. Ell mateix és una persona que ho ha assimilat bé, que s'ha autopressionat en algun moment. Com ha estat la convivència? No, la convivència bona. El Derrick és un noi que és bastant introvertit, que s'expressa poc, no?, i que costa una mica arribar-hi. Per la resta, doncs és un noi que quan va venir d'Alemanya, nosaltres teníem uns informes una mica, doncs, bueno, so-so, no?, que es diu, i la veritat és que la seva capacitat per implicar-se i per intentar millorar doncs, conceptes defensius des del principi ha sigut molt bona, i que després, com tot, no?, quan va avançar la temporada i hi ha un èxit col·lectiu, i en el seu cas també individual, perquè es parla molt d'ell i té una repercussió tant a Europa com a l'ACB, doncs alta, doncs bueno, van apareixent un soroll que per ell és la primera vegada que ha d'aprendre a gestionar. I nosaltres això doncs, ens passa aquest cop amb el Derrick com ens passa amb d'altres, que potser amb un rang diferent que també ara han d'aprendre a gestionar. I que nosaltres estem dins però no ho podem controlar, perquè són agents externs, no?, que són els que li van ficant coses al cap, no? Llavors, bueno, forma part del procés d'aquest tipus de jugador que portem nosaltres aquí, i cada any passa. Llavors, és un molt bon noi, no hem tingut cap problema. Xavi, podria, encara arrel del que estàs dient, més endavant volíem tocar-ho, però una mica, creus que aquesta davallada o aquesta baixada de rendiment de Derrick Alston cap al final de la temporada podria ser deguda a això que deies, que li havien inflat una mica el cap des de fora? Bueno, són diverses coses i ho generalitzo amb tots. La temporada és molt exigent i és llarga. Hem jugat 50 partits amb una preparació d'un mes i mig, hem jugat 50 partits, per tant, en pràcticament 8 mesos i mig, on passen moltes coses, on s'entrena molt dur i bueno, hem anat a màxims. I quan vas a màxims, doncs és normal que hi hagi algun moment que la cosa baixi una mica i coincideix amb que, com sempre, les segones voltes, i això potser tu, Prunés, ho tens apuntat, les segones voltes sempre ens costa més guanyar partits que les primeres. Sí, és així. Per què? Doncs perquè la Lliga millora. La Lliga millora perquè hi ha certs clubs que van per baix que tenen una necessitat de millorar l'equip i d'invertir més del que han invertit al principi de temporada perquè necessiten canviar dinàmiques i començar a guanyar. Llavors, la Lliga millora. I quan la Lliga millora i tu estàs en un dels moments baixos de la temporada, perquè al final els moments alts i baixos són constants i has d'intentar equilibrar-los entre els individus, doncs, bueno, pateixes molt, no? I ha coincidit amb que ha sigut aquest març, que teníem 9 partits amb 31 dies i que una mica el calendari se'ns ha menjat, no? I que no hem pogut, degut al calendari, no hem pogut dir, bueno, ara estem patint, però anem a fer aquest plan, no?, aquest planning, perquè d'aquí 15-20 dies doncs, haguem agafat aire i tornem a estar en un bon moment, no? Perquè per nosaltres la nostra gasolina és l'energia i hem estat unes setmanes anant en reserva
I això doncs, ho hem patit, ha coincidit amb molèsties físiques, ha coincidit amb la lesió del Jaume, de l'Armel, hem perdut bastants dies al Retin per intentar-lo gestionar doncs, perquè ens arribés bé al partit d'ACB i tot això ho hem anat notant, no? I el dia que no et falla l'Àlex et falla el Musa i perquè tenen cosetes i bueno. I la derrota aquella a Granada us va fer mal, no? Més que res com va ser, no? Amb aquell darrer quart que semblava que el partit estava mig trencat, allò va faltar, no? Moralment. Bueno, és que jo diria que aquest març, començant pel març, abans d'arribar a l'abril, nosaltres fem 3 partits a fora de casa molt bons. Unicaja, Gran Canària i Vitòria. I són 3 partits que ens quedem amb la mel als llavis, els 3, no? És veritat. I que inclús potser entrem ja a l'últim minut sense gaires opcions de guanyar-lo. Després d'haver estat dominant, de marcant doncs, des de l'energia, la intensitat, el rebot, la lluita, doncs durant gran part del partit, et diria 30-32 minuts els 3 dies al rival. I, bueno, i això et toca una mica, no? I el que explicava abans, que arribes molt just i no tens premi. I llavors al cap de 2 dies estàs a Itàlia o estàs a no sé on, a Turquia, havent viatjat 10 hores i et falta algun element que et dona nivell físic i has de tornar-hi. I et torna a passar el mateix, no? I et quedes a un atac de la victòria. I dius, hòstia, i bueno, t'ho vas ficant a la motxilla. Al final totes les derrotes ens fan mal. La de Granada ens fa mal perquè duíem un coixí que ens permetia doncs, estar tranquils, no? Jugar tranquils. Sí. I què passa? Doncs que això passa també cada any, no? I llavors el Granada ha seguit competint bé. Doncs que la necessitat, perquè si no mors, i aquí això ho sabem molt bé, perquè hem sigut capaços de fer-ho molt temps, que la necessitat guanyar o morir et porta a aconseguir, no? Petits miracles, entre cometes, quan ningú s'ho espera. I nosaltres vam ser la víctima. Llavors, bueno, et quedes amb molt mal cos i te'n penedeixes doncs, molta estona, però al final és que l'esport és així. Sí. De fet, el dia de Granada veníem de 3 victòries seguides amb el Saragossa, amb el Joventut i Girona. I després veníem, o sigui, d'ànims, veníem molt pujats, com si diguéssim. Però... I després la depressió dura contra el Breogán, que ens passa per sobre, no? Aquí al Congost. Sí. El Breogán ens va passar per sobre. Després vam encadenar 5 derrotes, Granada, Lugo, que ens va passar per sobre, Múrcia, Madrid i Andorra, i ja va ser quan ja vam caure de les posicions de playoff i ja vam estar lluitant per la 9ª, 10ª, per intentar salvar la Champions o bueno, que això ja ho tocarem també, o si us cas ho toquem ara, a veure si podem... Sí, toquem-ho ara, aviam. Aviam com està això, pregunta-li. No, el tema Europa, com ets optimista perquè puguem continuar a la Champions o esteu mirant altres opcions? Bueno, ho estem valorant tot, que crec que és la nostra feina i el que sí que ja, suposo que ja sap tothom és que nosaltres volem jugar a Europa. Si ens ho guanyem esportivament, doncs volem competir-hi i creiem que és la decisió ambiciosa a nivell esportiu, però que també doncs, ens posa una mica al mapa de tot plegat, no? I nosaltres doncs, sempre volem el màxim. Llavors intentarem estar a Europa. Ara doncs, estem parlant amb les diferents competicions per estar situats i per tenir tota la informació, però hem de tenir en compte que amb la 10ª posició doncs, nosaltres no podem decidir, no? Hem d'esperar una mica què fan els de davant nostre per veure quines opcions reals acabem tenint. I quan les tinguem clares podrem decidir quina creiem que és la millor, tant esportivament com econòmicament. I Xavi, una cosa. Perdona, aquí a Eurocup, Xavier, que sembla fins i tot que hi ha molts clubs que diuen que hi renunciarien i tal, podria ser una opció i econòmicament podria ser factible, tenien capacitat pressupostària i la competició en si econòmicament és rendible? Bueno, jo diria que rendible
rendible en el sentit de fer les paus crec que no ho és, perquè tu et donen uns diners per participar-hi, però que aquests diners no compensen la totalitat dels desplaçaments que tu fas. Val? Però bueno, que no és una cosa i l'altra només, no? Llavors hi ha també una part doncs, de que és de la capacitat que tens tu per generar recursos pel fet de jugar a Europa i per tenir més partits a casa, no? I això també compta. També et fa ser més interessant ara al mercat, no? Tenir Europa que no tenir-la. Nosaltres ho estem valorant tot. Que ara hi hagi una mica la història aquesta, no? Perquè hi ha una guerra que és evident entre FIBA i Eurolliga, que ara, a més, FIBA ha aconseguit un soci molt poderós, que és la NBA, amb tot el tema aquest del monopoli, per dir-ho així, de la millor competició a nivell europeu, no? Que se'n vol formar una, i jo diria que segurament no hi ha suficients clubs amb el potencial econòmic com per estar entre les dues, ni tampoc els jugadors d'aquest calibre, doncs, bueno, s'ha d'anar veient. Nosaltres hem sigut un club que sempre s'ha sentit molt còmode amb la BCL i que la BCL cada vegada també és més elitista, no? I que cada vegada hi ha més clubs que es passen d'Eurocup o d'Eurolliga cap a ella, doncs perquè aquests clubs estan començant a veure que amb el format de competició de BCL són molt més competitius a la lliga domèstica. I aquí doncs, hi ha el cas que els primers a visualitzar-ho i que és un club fundador és el Tenerife, i doncs ara, no, amb Unicaja, que està tenint uns anys daurats, en gran part és gràcies a això, no? Perquè tenen una plantilla molt potent, que són capaços de seguir renovant i de seguir millorant any a any, i competint a la BCL doncs, tenen l'aire suficient com per llavors ser competitius a les competicions de CB. I ara, doncs, bueno, si se n'hi passen més, doncs es reforça una mica, no? Aquesta idea. Llavors, bueno, nosaltres hem d'estar molt contents de poder estar valorant competicions europees i de veure com queda al final aquest escenari, i a la que puguem prendre una decisió la prendrem. Jugar a Europa us ajuda a portar jugadors, suposo, fitxar, a renovar el rètit, no? Que pugui continuar aquí. Un jugador com Cameron Hunt, és possible que continuï o ho veieu molt complicat? Bueno, és molt complicat perquè és un jugador que ha tingut un rendiment molt bo, és un jugador molt eficient, però i que també ara doncs, es mereix el dret a veure què hi ha per ell, no? I bueno, és com és el que ens passa sempre. És molt bon senyal que els hi passi això als nostres jugadors, perquè significa que les coses han anat bé, no? O han anat molt bé. Llavors, ara ens hem de prendre aquest temps per veure com va evolucionant tot, i ara hi ha moltes trucades per preguntar i per interessar-se, i de la trucada per interès fins a la proposta oficial, doncs, hi va molt. Llavors hem de tenir paciència amb el Cameron i en d'altres casos per veure com es va desenvolupant això. O que diuen que se'n va és el Marcis. No sé si es pot avançar alguna cosa. Jo no sé res. Jo el Marcis el tenim en contracte fins al 30 de juny i bueno, com qualsevol altre. A mi ningú m'ha vingut a dir que hi ha algun jugador dels nostres que ja té equip per l'any següent. Pol, volies preguntar alguna cosa, no? Bueno, sí, sobre Europa li volia preguntar al Xavi si entenc que està descartant no jugar a Europa la temporada que ve, o sigui que si sí o sí es vol jugar, si no pot ser BCL, Eurocup o Eurocup, o si es planteja l'opció de no jugar-ne. Bueno, ja ho acabo de dir, no? O sigui, nosaltres la nostra voluntat és jugar a Europa. Creiem que esportivament doncs, hem fet mèrits per fer-ho i ho valorem positivament dins dels pros i contres que pot tenir el fet de tenir també menys temps per preparar la lliga domèstica, perquè té més desgast, pel que sigui. Llavors nosaltres, com he dit, si podem ho farem. Molt bé. Vale, tenim l'Aleix també per aquí en línia. Aleix, vols comentar alguna cosa? Però sisplau que no sigui el mateix del tema d'això de... No és un tema d'Europa. Hola, Xavi, jo et volia preguntar per un jugador que ara mateix no és nostre, però que tenim
els drets ACB i és Martínez Geben. No sé si ja ha rebut trucades de molts clubs ACB preguntant per ell i com està aquesta situació, si és que realment hi ha ofertes per ell per Europa i per ACB, i si és el cas, doncs entenc que cobraríem els drets del jugador. Bueno, el Martínez el vam ficar al tanteig l'estiu passat. Aquesta temporada, quan se'ns comunica que vol tornar a l'ACB a Girona, doncs una mica crec convenient que no és el moment per demanar o per entrar en una negociació, perquè lo lògic o lo fàcil era que si nosaltres posàvem gaires complicacions aquest jugador no hagués entrat a l'ACB, no? Llavors creia que si el noi encaixava allà on era i ho feia bé, doncs tant perquè el mateix club el volgués renovar o com perquè altres s'interessessin, doncs podríem tenir més opcions en un moment donat intentar entrar en una negociació pel tema del tanteig o per intentar-lo recuperar nosaltres. No? Que aquest és el principal motiu pel qual fiquem nosaltres el Martínez l'estiu passat, no? Perquè jugui per nosaltres. Llavors, en aquell moment, a mitja temporada, el que fem és una cessió de drets d'ACB amb l'altre club i ara, com si haguéssim, tornem a tenir el tanteig per nosaltres. El tanteig és d'un sol ús. Llavors, si el jugador, que a mi no m'han de trucar, no? Si el jugador té una oferta d'ACB, a mi no em trucaran. A mi em trucaran en el moment que hagin tingut un acord amb algun club ACB. El que truquen és el seu agent i la veritat és que no sé, no en tinc ni idea. Llavors, en el moment que pugui passar això, doncs nosaltres tindrem 5 dies hàbils. En el moment que el jugador presenti una oferta a la Lliga, tindrem 5 dies hàbils per decidir si igualem l'oferta o no. Molt bé. Anem tirant endavant. Jo hi ha una cosa que em té una mica... M'he estat informant el tema aquest d'això del que els jugadors, aquests jugadors el Sant Superí, que diuen que té una oferta de Gonzaga, que no sé si... que sembla ser que té que li han posat sobre la taula un contracte espaterrant per marxar cap allà. No sé si tu t'ha arribat alguna cosa, si això és veritat o no, de moment no saps res d'aquest tema, del Sant Superí, o no? No, sé que hi ha un èxode de jugadors joves que se'n van cap allà per molts diners, que està afectant, està tenint un impacte molt gran en el bàsquet europeu i que ho està canviant una mica el paradigma, no? Ara hem d'anar veient. O sigui, ara també es deia, no?, que primer que algun jugador que també està a l'ACB se'n anava cap allà. Ara sembla que se'n va cap a un equip Eurolliga. O sigui, passen moltes coses. I jo crec que fins que i ens passen a nosaltres negociant i passen als altres llocs també negociant. Llavors, fins que les coses no estan tancades, jo no en parlo. Perquè és que hi ha molta paperassa, hi ha moltes coses que depenen i que canvien. I que la gent reacciona depenent d'una cosa que surt ara mateix a les xarxes, doncs potser un club reacciona i fa una contraoferta o passa qualsevol cosa, no? Llavors, fins que no surten els comunicats, a mi no m'agrada parlar de les coses perquè, a més, no depenen de mi. Llavors, no, dic que la realitat és que estan entrant molts diners d'una competició que no es considera professional, que per mi ara mateix és la més professional de totes, perquè la prioritat de portar jugadors joves amb una beca esportiva perquè estudiïn allà, doncs ja és una mentida, no? És irreal, i el que es fa és al revés, no? Portar jugadors com més formats millor en el bàsquet professional perquè ens ajudin a guanyar i a la vegada, doncs mira, els posem aquí que estudiïn alguna cosa, no? Però una mica la meva crítica és que aquestes universitats que abans formaven, ara ja van a guanyar. I que el bàsquet formatiu, jo crec, d'allà deixa de ser formatiu. S'està parlant sobre el bàsquet formatiu de la creació d'una lliga sub-22 a l'ACB. Això és imminent o no?
Bueno, l'ACB doncs ha sortit per alguna banda doncs, que s'estan movent coses, no?, per intentar tenir aquí una lliga que des dels clubs ACB doncs, sigui sub-22 i s'està parlant per veure com es pot fer i quan es pot fer. No tenim gaire més informació. Però bueno, a mi m'agradaria que passés. Si podríem Podríem dir que el bàsquet formatiu està en crisi una miqueta, no? Perquè jo ara, per exemple, aviam, un altre nivell, no? Però jo estic a Huelva en aquests moments, amb el nano que està jugant aquí amb els infantils, vale? Ja ens han fet... Vam perdre ahir amb el Pablo Lasso Academy, o sigui, és un altre tema, s'estan creant acadèmies així com bolets per fer jugadors, com si diguéssim, i el que veiem aquí és que, bueno, que hi ha no sé, que hi ha coses que no acaben d'entendre, no? Nanos que te'n dones compte de que no tenen l'edat que tenen i que juguen amb els nostres, que els hi passen mig metro, no? I penses, i dius, hòstia, això es permet, no? I penses, hòstia, realment, què estem fotent amb el bàsquet formatiu, no? Perquè, no sé, són coses que fan pensar, no?, una miqueta, però, bueno, és una reflexió que et feia ara, perquè... I costa als jugadors que donin el pas al primer equip, perquè, clar, ja tenim una sèrie de jugadors, Max Gaspar, Toni Nasplé, Ustag. Aquests jugadors, Xevi, estan preparats per fer un pas, per poder formar part d'un primer equip? Bueno, o sigui, el salt a la Lliga CB és molt alt, és molt gran. I has de reunir condicions de tot tipus, no? Sense excel·lir, potser no cal excel·lir en cap. Per exemple, nosaltres, l'últim jugador que surt del júnior i ens arriba al primer equip és el Musa. El Musa ha fet un pas de 2 anys intermig. Però el Musa té unes qualitats físiques que de seguida li fan tenir un impacte en el dia a dia, inclús llavors competint. Aquestes qualitats físiques li permeten, doncs, de seguida, o potser més ràpid que altres, arribar. En d'altres casos, doncs, ha d'haver-hi un tema de coneixement del joc, ha d'haver-hi un tema d'eficiència a l'hora de prendre decisions, d'encert, de físic, no? Ha d'haver-hi uns mínims. Llavors, tan important és donar l'oportunitat com no donar-la quan no toca. I perquè és que, al final, tot cau pel seu propi pes. Llavors, el que hem d'intentar és trobar el camí adequat per cadascú, sapiguent que l'escenari ideal no existeix, perquè tant un jugador de 18, 19, 20, 21 necessita minuts per formar-se i desenvolupar-se i equivocar-se a pista, com necessita un estímul competitiu adequat a la seva realitat, pensant sempre que anirà millorant, però que potser llavors doncs, nosaltres no tenim el control de com entrenen, de com els cuiden, de com els preparen tècnicament, de si fan les coses ben fetes, de si juguen ràpid, de si juguen lent. Llavors, bueno, l'escenari ideal no existeix. Llavors, bueno, dins d'això, doncs jo crec que ara nosaltres hem pogut fer un passet molt important, que és aquest grup de júniors i 5 o 6 o 7 sèniors que estan en el segon equip, que entrenen cada dia junts, que és un grup d'entre 16 i 18 nanos que ens permet, des del nostre paraigües i la nostra filosofia, marcar el que llavors es poden arribar a trobar a dalt. I que amb l'entrada del Diego doncs, entrenem sempre amb molta gent. I això permet que aquests nois que s'estan preparant vagin rebent l'estímul del primer equip. I a vegades és un estímul dolent per ells, perquè se n'adonen de la realitat i que no estan preparats, no? Però, bueno, això et fa veure si ets capaç de superar també les dificultats que et van venint. I parlant de gent de casa, un cas és el del capità, no? Guillem Jou, que acaba contracte. Sense que ens diguis el que passarà, ja sabeu què ha de passar? No, perquè, com et deia, nosaltres ara estem veient ben bé què ens podem quedar, val? I aquí hi ha una sèrie de prioritats. Llavors, malauradament, aquesta primera acció que nosaltres ara estem aquí veient ens condiciona el tema econòmic i llavors hi ha un altre condicionant que és els cupos. Llavors, nosaltres hem de veure ben bé què podem fer i què no podem fer.
Ara mateix, perquè nosaltres siguem un equip competitiu en el mercat, doncs amb els jugadors importants que diguéssim que han de tenir una repercussió ofensiva o de minutatge, nosaltres ara mateix tenim poc a dir. Tenim poc a dir perquè encara hi ha els grans que estan decidint, no? Llavors, nosaltres ara amb el que ens podem moure o intentar moure és una mica més amb els jugadors que han de venir aquí doncs, a ser el fons d'armari, no? Que hem de tornar a trobar el Marcis de torn, hem de tornar a trobar els jugadors que fa 2, 3, 4 anys doncs ens van començar a entendre, no? I assimilar doncs, que era entrenar aquí, que era l'ACB, que era l'arbitratge, que era una doble dinàmica de competició, perquè aquestes etapes d'aquests jugadors que hem anat tenint, que sé, Dani Garcia, Musa, el mateix Guillem, el Marcis, el Llancuba abans del Marcis, doncs ara ja no els tenim i els hem de tornar a crear, no? I ara estem una mica amb això. Llavors, tenim tot el juny per prendre aquestes decisions i no ens podem anticipar o no podem córrer més del compte perquè realment volem fer-ho molt bé. En aquest fons d'armari, avui un company de periodista, el Gerard Soler, deixava anar el nom d'un pivot belga dins aquest format de fons d'armari. Ho pots confirmar, això, o fas un passapalabra? No puc confirmar res perquè nosaltres sí que, jo reconec que ens estem movent, que estem veient diferents oportunitats i diferents opcions, que estem parlant doncs, per veure qui pot venir, qui vol venir, però a dia d'avui, si no hi ha res tancat i segellat, doncs jo no puc dir res. Bon intent, Xavi, bon intent. S'havia de provar, eh? Has estat bé. Jo tinc una curiositat, que és el Toni Nespler, el Max Gaspar. Tu creus que poden tenir lloc a la primera plantilla l'any que ve o ho veus molt complicat? Bueno, amb el Toni estem ara en un procés de veure ben bé com el Toni ha tornat malament de l'Aquil·les, de Zamora, i ara doncs, bueno, hem fet una sèrie de proves que determinen que té una lesió i hem de veure quin tipus de recuperació fem, no? Doncs és el que estem, i ara ho estem debatint, no? I ho estem discutint internament. I jo crec que aviat doncs, ho decidirem i ho podrem comunicar. No? I això dificulta pensar que el Toni podrà fer una pretemporada adient, perquè segurament doncs, no estarà disponible. No? I amb els altres casos doncs, hem de veure. El Hustak també, bueno, el Hustak no sé si... A Londra, que me l'he deixat de dir quan parlava del tema aquest de quan marxa el Xuba i tenim per allà la Mida, i llavors marxa la Mida i hi ha un impàs entre que arriba el Jaume. El Hustak és el que ens fa la figura de cinquè interior, que que en el dia a dia ha sigut molt important i ens ha anat molt bé per no tenir aquesta pressa per haver de trobar algú. No? Però Londra és un dels que acaba contracte i també haurem de decidir què fem. Molt bé. Bueno, ja quasi estem afrontant el final del Grad Space. Voleu comentar alguna cosa, nois? Teniu el Ramon? No, en tot aquest àmbit que ara ja ha anat sortint de possibles entrades i sortides i tal, alguna setmana també per l'estaf tècnic, no? Que també és clau i que també en podem presumir. Podem comptar amb la continuïtat de l'estaf tècnic o hi ha algun risc de que algú no continuï? Bueno, el risc hi és sempre. El risc hi és sempre perquè al final som a Manresa que fiquem a molta gent a l'aparador i si la cosa col·lectivament funciona, doncs, bueno, però la nostra intenció és intentar continuar amb totes les peces que són vitals pel dia a dia per desenvolupar-nos com ens desenvolupem i estem molt contents a nivell general, però jo també personalment amb tots ells. I per mi és molt important intentar que segueixin tots. Hi ha diferents situacions contractuals, alguns que ja tenen contracte, alguns altres que s'està parlant, i en el moment que també ho tinguem tot tancat, doncs ho anunciarem.
Molt bé. Jo també, Xavi, et volia comentar... Bueno, res, ara aquest dissabte hi ha la Final Four de la primera FEP, que hi ha... Juga el Movistar Estudiantes contra el Betis, Real Betis Baloncesto, que ja no tenen res a veure amb el Betis, és igual, una cosa rara, és igual. I després també hi ha a les 20, a les 20 hores, hi ha el Flexicar Fuenlabrada València. Tens alguna preferència o tens algun, no sé, o no, t'és igual que hi pugi? Bueno, hi aniré. Aniràs? Molt bé. Sí, el Diego i jo anirem cap allà el dissabte. A la caja màgica. Sí, i veurem els partits que, com s'ha vist aquest any, l'Alep ha incrementat molt pressupostos i ha pogut fitxar molts jugadors d'etiqueta ACB i amb contractes ACB, no? Per dir-ho així. I crec que hi haurà bastant nivell, que competitivament és una cosa que està molt oberta, perquè els favorits en una final a 4 són una mica menys favorits. I la veritat és que els clubs que potser no estaven tan... o que no... que potser Fuenlabrada, que ha tingut molts problemes econòmics en el dia a dia, han fet una temporada molt bona, és un grup de molt ofici, el Palència també té molta experiència i molt equilibri, el Betis té molt jugador veterà i l'Estudiantes va una mica al ritme del Jason Granger, no? I ara han pogut afegir el Joaquín Rodríguez, que s'ha dit pel Saragossa, que també ha sigut un estímul per ells molt positiu. Llavors, crec que està tot molt obert, que són plantilles molt, molt, molt expertes a l'ACB, no? I que hem de veure com es desenvolupen aquí i també veure l'ambient, que és un ambient molt xulo, i com les aficions també intenten fer la seva feina. Podria ser l'any de l'Estudiantes, podria ser, però ja veurem, perquè porten bastants anys a sota i per les xarxes estan movent molt, la demència i tots aquests estan movent molt. Veurem. Veig una Final Four molt, molt, molt complicada i molt, molt xula de veure, Intentaré veure-ho, a veure què passa. Doncs pràcticament ja ho diem tot. No sé si voleu afegir alguna cosa més o per aquí hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa. Ara és el vostre moment. Si algú vol preguntar alguna cosa, doncs demaneu pas i us dono la paraula. I si no, doncs no sé, Xavi, Prunés, sí que ja quasi ja ho tindrà això. No, esperar tot el que vagi donant de si aquest estiu, com sempre serà llarg, no? I veure com es va configurant la plantilla. I em sembla que he vist que la Lliga comença el 15 d'octubre, és correcte això? No, crec que comença abans. Comença abans, Sí, començarà abans. És que em sorprenia que fos aquesta data. Sí. Aquí aquest estiu tindrem l'Eurobàsquet, que condicionarà una mica la preparació tot plegat, però ens condiciona a nosaltres i condiciona... Com influirà amb el Diego? Quantes setmanes estarà absent de preparació? Depèn, perquè la primera fase de l'Eurobàsquet, si no m'equivoco, acaba el 4 i llavors hem d'anar veient fins on segueixen, no? En el moment que els eliminin, tornarà cap aquí. I el mateix amb els jugadors, que d'aquests que tenim de moment en contracte hi ha el rating. Llavors, com que ens en falten molts que no sabem qui seran, doncs hem d'anar veient si juguen, no juguen i què tenen. Esperar que eliminin Ràpid de Bèlgica, perquè, clar, amb els problemes que té el peu, no? Només faltaria que anessin tirant, no? Això et volia demanar. El rating entenc que no superarà els Fast Cities. Vull dir, clar, si té l'Eurobàsquet i tot, doncs no... No, el rating no s'ha... No superarà. No, és que no s'ha d'operar. No s'ha d'operar. El rating el que necessita és el que està fent ara, que és descansar 3 o 4 setmanes perquè la tralla de tot plegat l'ha anat minvant. Però ell s'ha fet unes proves, a les proves surt que no s'ha de fer res estrany i que ja tenim un pla muntat i el seguirem. Molt bé. Ara em demanava pas el Zep Rovira, que no sé per què no entra, ara no pot entrar. A veure, Zep, torna a intentar a veure si pots entrar i pràcticament ja ho tancarem el Grad Space d'avui. Ara no sé. Ernest, Digues.
Mica, si em deixes i abans que tanquem, d'entre les preguntes que ens han arribat, n'hi ha dues que no són ni tècniques ni de planificació ni d'equip i són més de caire, no sé si arriben a personal pel Xavi, no sé si te les puc fer, Xavier. Prova. Bueno, fer-la sí que puc, llavors tu respons o no, eh? No som tan compromeses. Mira, una pregunta una mica així curiosa és, si tu haguessis de seguir els partits del Baxi com a aficionat i no com a tècnic, series més d'estar allà a la grada d'animació cridant o d'estar a la tribuna més sentadets? No, a mi m'agrada... Molt bo. A mi m'agrada veure un partit assentat i intentar entendre què estan fent constantment, no? Tant un entrenador com l'altre, i intentar ficar-me una mica al seu cap, d'entendre una mica el pla de partit que han preparat i llavors, doncs, sobretot, per lo que estic fent els últims anys, em fixo en els jugadors i a mi cada vegada, fa molts anys no, ja que sí que puc anar a veure un partit i disfrutar-lo, però que en el bàsquet doncs, de nivell ACB doncs, el xip que tinc és aquest i crec que a Manresa es veu molt bon bàsquet i molt bons jugadors i que jo tindria una mica dificultats per desconnectar i deixar-me portar perquè em tiba molt, no? I, Si un dia vols venir a la grada, pots venir, eh? Vull dir, et donarem una bufanda i et fotrem allà al mig. Però bueno... No. Alguna cosa, Ramon, tens alguna altra coseta o dono pas al Xavi? Bueno, hi ha una altra pregunta d'aquestes molt curioses i més bomba i més guai que demanen, Xavier, si et veuries de president del bàsquet Manresa algun dia. No. Hòstia, que cada vegada em vulgueu allunyar més de la pista, no sé si és bo o dolent. Cada cop més lluny. No. Et volem on estàs. Jo estic molt content de fer el que faig i de fet, una de les coses que haig de millorar, jo crec que va una mica lligada amb la meva manera de ser, és de ser políticament correcte, no?, en certes situacions que jo prioritzo el meu, que el meu és l'equip, és el dia a dia a nivell esportiu, i em centro molt a això i em dedico molt a això, no? I llavors l'energia la inverteixo aquí i en d'altres coses doncs em costen una miqueta més que no em surten naturals. Llavors jo de moment és que ni m'ho plantejo, vaja, o sigui, jo vull estar on estic i poder-hi seguir estant molts anys. Que sí, que per molts anys estiguis on estàs i, escolta, que podem gaudir-te i escolta, que ho fas de conya. Zep, tens alguna cosa a comentar al Xevi? Ja anem tancant. Hola, se'm sent? Sí, molt bé, endavant. Mira, jo només volia preguntar per com funciona la normativa de quan un jugador, quan el teniu en categories inferiors, es converteix en cupo. Què ha de passar? Què ha de... Això, perquè moltes vegades ha sortit la pregunta de si Londra, que al costat, es convertia en cupo quan es fitxa un jugador de fora. Com funciona això? És una mica liat. A l'ACB has d'haver estat 2 anys i 8 mesos amb llicència federativa de qualsevol nivell i categoria entre els 16 i entre els 14 i 19 anys. Això vol dir que a Londra el fitxem al seu primer any de sènior, que ell està a la República Txeca, i amb els 2 anys de cadet que fa el Baskonia, doncs es converteix en cupo. Altres jugadors, com el Marcis o el Papi, per un parell de mesos no ho poden ser, perquè arriben a final de temporada júnior i dels seus respectius equips i els inscriuen llavors. Llavors, cada cas la federació l'estudia, però pràcticament és això. La diferència llavors amb la BCL és que la BCL entre els 14 i 20 anys et demana que tingui 3 llicències federatives diferents, és a dir, de 3 temporades diferents. Que si una de les 3 temporades ha arribat a l'últim dia, s'ha inscrit a l'últim dia i ha fet un partit, els hi és igual. Per ells és com si hagués estat ja aquella temporada, doncs en aquest cas aquí, no?
I això és el que ens passava amb el Marcis o amb el Brancú. Llavors, per això FIBA s'ho agafa d'una manera i aquí el CCT s'ho agafa d'una altra. Doncs... Això de que cada competició tingui una normativa diferent per aspectes com aquest, que fàcilment es podrien unificar, deu ser un mal de cap per tu, no? És un mal de cap nosaltres tenim el dret de tanteig que ens condiciona moltíssim la limitació del mercat extracomunitari que ens limita moltíssim i que hi ha un greuge important respecte a les altres lligues europees, no? I quan competeixes a Europa te n'adones. Sí que és veritat doncs, que ara mateix hi ha molts jugadors americans amb passaport, cotonou europeu, però al final no té molt sentit de que si totes les lligues o nosaltres mateixos podem tenir, només el requisit és tenir 5 jugadors, 4 jugadors de seleccionables, que és una mica el que acabo d'explicar, i la resta, doncs, menys 2 extracomunitaris com a màxim poden ser d'on vulguis, doncs que aquest d'on vulguis et condicioni a que certs països doncs, tu no els puguis incloure, no? Quan a totes les altres lligues doncs, funciona al revés. I el mateix amb el dret a tanteig, no? Que jo el que li veig, o a mi el que m'emprenya del dret a tanteig és que atraça molt el mercat, molt el nostre mercat, i que el mercat francès i alemany, amb els seus jugadors nacionals, pràcticament ara ja està tancat, perquè van molt ràpid. En el moment que s'està acabant la temporada, gairebé tothom ja està nerviós intentant trobar feina per la temporada següent, no? I nosaltres anem una mica al revés del món, i això ens condiciona. Llavors hi ha menys jugadors dels que voldríem que diuen, hosti, doncs jo m'espero aviam si em surt alguna cosa a l'ACB, no? I que, bueno, és una cosa amb la que hem de jugar. Interessantíssim. Gràcies per aquesta pregunta, perquè realment era un dels dubtes que sempre és una cosa que es va repetint, el tema aquest dels cupos, i ens ha fet una explicació molt bona. I perdoneu, sí, només un últim punt. Llavors, entenc que algun jugador que tenim ara mateix, com em fa pensar amb el Francisco Petit, s'està preveient perquè si en el cas eventual que estigui al primer equip pugui ser cupo, oi, també? El Francisco no podrà ser cupo, perquè l'hem portat a júniors de segon any i necessitaria com a mínim arribar a júniors de primer i fer 2 temporades senceres i llavors una meitat més a sènior. I el que nosaltres visualitzem ara, en tot el tema aquest d'Estats Units, és que els jugadors se'ns n'aniran a partir, ara mateix, com que no està regulat, però jo crec que se'ns n'aniran a partir dels 18 fins als 20, 21, 22, i que els jugadors que vinguin de fora a la nostra base, o a la de qualsevol altre club d'aquí, de la Lliga, doncs els interessarà venir a fer 1 o 2 anys de cadet i 1 o 2 anys de júnior per llavors ja tenir com si haguéssim l'etiqueta cupo i poder anar cap allà. Llavors creiem que voldran fer 3 anys i sortir cap a fora. O sigui que... Molt bé, gràcies, Xavi. Moltes gràcies per la pregunta i al Xavi per contestar-la i aclarir una miqueta tots aquests dubtes que hi ha a l'entorn de tot això, els cupos i tot aquest món, que és una mica rebassat i liat. Doncs quasi ja ho tindríem. Torno a agrair doncs, al Xavi la seva presència una vegada més amb nosaltres, les seves facilitats i tot. Ja sé que sempre amb tot estàs superpredisposat a entrar i a col·laborar amb nosaltres, i t'ho agraeixo. Xavi Prunés, merci per tot. Xavi, vols comentar alguna cosa? Que vagi tot bé, un bon estiu per a tothom i molt bona feina pel Xavi, que continuï encertant. Sí. Ho intentarem. Pol Farell, merci. El Ramon, també gràcies per la col·laboració.
I també doncs, agrair als nostres, a la gent que ens ajuda també, a l'Autoescola Gènesis, a l'Escola d'Idiomes Friends, al Cal Xavi, a la Masia de Canet de Fals, la Fusteria Valmar, la Soca i el Ganxo per la seva col·laboració en aquest Grad Space, que penso que ha estat molt, molt interessant i que, bueno, que ha donat, és un bon colofó per tancar aquesta gran temporada del bàsquet Manresa aquest any 24-25. I res, i ara doncs esperant aquestes notícies, els rumores que començaran a omplir les xarxes i que ens distreuen ens distreuen allà mentre estem a la platja i anem mirant a veure què sona. Doncs res, nois, doncs ho tanquem aquí. Que vagi molt bé i ens anem veient i escoltant. Que vagi bé. Vinga, gràcies. Adéu. Adéu.